Amics i amigues, estic en un poble preciós. Es diu Pratdip. Prat de Dip, sembla ser que vol dir. Està a uns 30 minuts de Cambrils. És maco aprofitar a vegades, fer excursions maques que té la comarca del Baix Camp i ben a prop de Cambrils. Pratdip té uns 700 habitants, estic en el castell de Pratdip. Diuen que un dels comtes del castell, l'Onofre de Dip, era vampir, i Pratdip, que vol dir Prat de Dips, que són els dips. Doncs els dips són, diuen que encara existeixen, uns gossos a tipus vampirs que surten de vespre d'aquesta serra de Llevaria, que es diu així, i baixen cap al poble a mossegar les persones que troben, sobretot els homes, i els hi xuclen la sang. Són gossos vampirs, els dips. Fins i tot l'escut de la població té el dibuix d'un dip. Un poble preciós, 700 habitants té, i d'on surt la llegenda. Aquesta llegenda dels dips l'explico tant al meu llibre 1001 llegendes i mites de Catalunya, del segell Arca de Red Book Ediciones. Doncs sembla ser que els homes que treballaven a la vinya, perquè aquí hi ha vinya, i agricultura, tema d'agricultura, doncs després de la feina se'n anaven a una taverna a passar bones estones beguent garnatxes i vins del Priorat i del Montsant i de tota aquesta zona d'aquí. I llavors tornaven a casa ben animats. Doncs resulta que les senyores es varen inventar, sembla ser, aquesta llegenda que al vespre sortien els dips i es dedicaven a mossegar amb aquells ulls vermells que tenien aquests gossos llops a totes les persones que hi havien pels carrers i els hi xuclaven la sang. Heus aquí la llegenda dels dips des de Pratdip.